aquí a Sant Quirze sempre s'ha conegut durant fa molts anys, perquè és un lloc que els metges sempre diuen que s'hi respira com un aire pur i l'aire net, no? I per tant, doncs, originàriament fa molts anys hi havia dos sanatoris, que per tant la gent venien aquí a curar-se, principalment de tuberculosi. Llavors, entre aquests malalts, un d'ells va ser Màrius Torres. Llavors, Màrius Torres va venir quan ja tenia 30 anys, que per tant, doncs, era molt jove, però li quedaven pocs anys de vida, i va venir aquí, de fet va durar 3 anys més, perquè tampoc no va estar més, però van ser els anys de màxima esplendor poètica d'aquest artista. Llavors, aquí Màrius Torres, quan ja estava en el punt que s'estava morint ja, va descobrir amb el paisatge i amb l'entorn que ell sentia doncs, l'essència de Sant Quirze, no? I per tant, doncs, això és el que transmeten els seus poemes. D'alguna manera, no parla ni de persones, no parla d'accions que fa, sinó de molts de sentiments i de paisatges que ell descobreix en els seus recorreguts que fa, doncs, mentre camina, sortint de Puigdolena i camina, doncs, per diferents indrets que troba per Sant Quirze. Principalment parla de la mort, però ho parla des d'un significat de bonic, com si diguéssim, no? I per tant, doncs, Màrius Torres sempre ha sigut un personatge que nosaltres ens l'hem estimat molt. De fet, està enterrat aquí a Sant Quirze i per tant, doncs, és com ell va voler culminar la seva vida, tot i que és de Lleida i originàriament va néixer allà. Els seus 3 últims anys de vida van ser tan intensos que ell va voler romandre aquí al llarg, doncs, de forma infinita, no? Sant Quirze tenia un mite en aquest sentit religiós, no? I per tant era una història que la gent del poble se la sentia seva, però com que tenia un rerefons molt trist perquè abocava que les dues persones protagonistes, que eren el Quirzet i la Julita, al final acabaven morint, doncs el poble necessitava com un mite més actualitzat, no? Llavors vam començar a treballar amb la gent quines idees creien que representaven el seu poble a dia d'avui, no? I moltes d'elles van representar dos personatges actualitzats del Quirzet i la Julita. El Quirzet sortia com un personatge més empàtic, no? Doncs amb un nen més jovenet i que treballava a les Poues de Gel i que per tant doncs, és unes zones o un patrimoni molt característic del nostre municipi, i la seva mare la representaven amb la Julita, no? I en aquest cas la representaven més com una fada o com una dona d'aigua. Llavors doncs, vam agafar aquests dos personatges i vam anar treballant una història que expliqués doncs, què els hi podia passar a aquests dos personatges. I d'aquí va sorgir el mite del Quirzet i la Julita a dia d'avui. En aquest cas el mite feia referència a que era una dona que vivia en el fons del mar, vale? I per tant doncs, va haver-hi un dia que es va enamorar d'un home que la cuidava, venia cada dia a l'estany i la cuidava i tot plegat, no? En aquest cas es van enamorar aquestes dues parelles, bueno, aquesta parella es van enamorar i fruit d'aquest enamorament al final van tenir un fill, que en aquest cas era el Quirzet. Llavors, la Julita s'estimava tant el Quirzet, que el cuidava tant, que el seu home doncs, se'n va sentir gelós, no? I per tant, doncs,
bueno, va arribar al punt de que la Julita cuidava molt del Quirzet, però l'home doncs se sentia com una mica desplaçat. Fins al punt doncs que el pare, com si diguéssim, doncs va rebutjar a la mare, no? I per tant doncs va els va deixar a tots dos, no? I llavors doncs la Julita va tornar un altre cop en els seus orígens, que eren en el punt de l'aigua, no? I per tant doncs a viure sota del mar. I en aquest cas doncs el mite explica de que les dones d'aigua sempre estan en el nostre territori, per tant en el nostre municipi, i és com una zona de pau, una zona d'amor, no? Per tant doncs que tot i que l'estima boja que tenia la Julita envers el Quirzet, ella la mantenia encara que sigui a dins i a fora de l'aigua. I per tant, doncs, la vida in eternum, com si diguéssim, de l'amor que perdura en el municipi. Jo crec que Màrius Torres va ser una essència que demostra això. Les dones d'aigua i el mite aquest del Quirzet i la Julita demostren aquesta essència. I per tant, doncs, a dia d'avui, tot allò que nosaltres organitzem, ho fem amb aquesta voluntat. I per tant, doncs, intentem fer activitats que sempre potenciem el que és la natura, potenciem el que és el nostre entorn, sense voler malmetre'l. Si la gent ve a caminar al nostre entorn i ve a caminar als nostres paisatges o les nostres muntanyes, està perfecte que vinguin, però tots d'alguna manera sempre ens reconeixen dient quin poble tan bonic i quina pau s'hi respira. Llavors, això s'aconsegueix, no s'aconsegueix en dos dies, sinó que s'aconsegueix mantenint aquesta essència.